Raixes, un jardí històric d'origen islàmic. D'aquella època en guarda una petjada. Dels àrabs no tenim cap vestigi físic, però sí que ens queda l'enginyeria dels àrabs. És a dir, s'ha conservat aquí a la finca pública de Raixa el sistema tradicional de regadiu mitjançant les síquies. El gran canvi del jardí arriba al segle XVIII, quan el cardenal Despuig fa de Raixa un palau d'estil italià. El safareig és una de les construccions que envia a fer. Estem al Gran Safareig, el jardí del Gran Safareig. És el més gros de tota Mallorca i fa 83 metres de llarg, per de 7 metres d'amplària, per 7 metres i mig de fondària mitjana. Més de 10 milions de litres d'aigua per poder regar tots els jardins i també fins i tot l'aigua que utilitzem dins de casa. L'escala de Raixa és un dels seus símbols, una escala on predominen els xipressos i els llimoners i que amaga alguna que altra anècdota. Una de les pel·lícules més conegudes pels ciutadans és Bear o la casa de les nines, que es va rodar l'any 1982 aquí a Raixa. I per aquesta escala baixava Àngela Molina amb aquell vestit blanc tan guapo. I aleshores després ella mateixa va reconèixer una entrevista que va ser bastant un poc dificultós fer aquesta escena perquè tenia aquell vestit que estava tan adornat i amb aquella faldilla i les escales, perquè hi havia moltes escales i clar, és que li va costar un poc rodar aquesta escena. La família Despuig, a la qual perteneixia el cardenal Despuig, va tenir la propietat de la possessió de Raixa des de l'any 1660 fins l'any 1910. Després no la varen poder mantenir econòmicament i la varen posar a la venda. Va ser una altra família, ja no eren nobles, ja no eren comtes de Montoro i Montenegro, sinó que eren una família que se diu d'indianos. O sigui, això eren gent, mallorquins, que havien emigrat a Amèrica i després retornaven. Això sí, amb les butxaques ben plenes, amb molt de doblers, havien aconseguit fer fortuna a Amèrica i la família Jaume va comprar la finca de Raixa. La varen tenir des de l'any 1910 fins a l'any 2002, que va ser comprada per les institucions públiques, entre elles el Consell de Mallorca. Ens trobam al jardí de la Lògia. La Lògia, aquest era el jardí més privat per a la família, per als propietaris de la possessió, per als senyors, pels senyors. I fins i tot estava tot envoltat de xiprers, d'aquest tipus d'arbre, per tal de parar, aturar el vent fred de la tramuntana i també per tal d'evitar les mirades indiscretes dels treballadors del camp, dels pagesos, perquè hem de tenir en compte que Raixa també era una finca, una possessió, que es dedicava a la producció agrícola. En aquest jardí, el jardí de la Lògia, és un jardí d'estil neoclàssic, amb aquestes figures geomètriques, i tot el jardí gira al voltant del brollador rodó central. També hi ha una palmera molt característica. Són originàries de Califòrnia i aleshores, com a rememorança de que havien estat a Amèrica, plantaven aquest tipus de palmera. És una washingtònia robusta i, a més, és una de les més altes, de tota Mallorca. I ahir trobam la violeta de Penyal, una espècie endèmica de les Illes Balears, un oasi de natura que està a l'abast de tothom que el vulgui visitar.